El senyor Valentí ha parlat sobre el conveni del mosquit tigre. Miri, aquest conveni es va signar el 2008 i no s'ha fet el pagament perquè el mateix conveni deia que fins que no entreguessin la memòria d'aquest conveni no era obligatori fer aquest pagament. O sigui, una vegada s'ha rebut la memòria a l'Ajuntament serà quan l'Ajuntament ja ha signat per fer el pagament del 2008 del conveni que es va signar i dintre del 2009, lògicament, es farà el pagament amb els terminis establerts per l'any 2009. Senyor Ciurana, vostè ha estat parlant del molí. Per què s'han de donar prioritats amb veïns al molí, aprofitant els fons d'inversió local perquè es facin unes obres que creiem que són del tot necessàries dins aquella organització. En aquests moments s'ha decidit això, igual com es va fer a Nou Carrer Vidreres, que també es van canviar i es va modificar la xarxa separativa i es va modificar el sanejament, i els veïns que viuen a Nou Carrer Vidreres no han tingut que pagar un duro en concepte d'aquestes millores que s'han fet dins del poble. És un punt més al molí i entenem que el criteri que s'ha aplicat és el més correcte en aquests moments. En principi em sembla que no queda res més per contestar. Si quedés alguna cosa, els agrairia, si cas, que vostès ens ho diguessin i els contestaríem des de l'Ajuntament amb el que pugui faltar. Dit això, si no hi ha res més... Sí, senyor Romaguera? Gràcies. Una rèplica, minut de rellotge. No, és pel senyor Guinó. 3 coses. L'agenda llatinoamericana, perdoni, però vostè l'ha polititzat. Vostè. Des de l'any 1999, l'agenda llatinoamericana es presenta a Massanet, la presenta no a Massanet. En el moment en què vaig accedir a l'Ajuntament, va ser l'Ajuntament qui promocionava l'organització de la presentació de l'agenda. L'any passat, en el moment de deixar d'estar a l'Ajuntament, l'agenda ja no es va presentar l'any passat. Aquest any tampoc es presentava i torna a agafar Nou Massanet el que havia fet sempre, que és organitzar la presentació de l'agenda llatinoamericana. Vostès l'han polititzat, perquè a més el regidor Tomàs hauria de saber, pel seu tècnic, que ben content que vostès participessin en l'organització d'aquest acte, ben content. Vostè ho sap, senyor Tomàs. És una pena. Després, amb el tema del pla de viabilitat, que sempre vaig gastar 36.000 euros en plans de viabilitat. Sí, projectes, on l'execució del projecte més el projecte, 36.000 euros. Això ens va permetre fer alguna cosa molt important, que quan tu fas un projecte preveus les coses i tens un marge d'error molt limitat. No va passar, com hem vist al principi de la legislatura, tota la viabilitat que van fer vostès davant de l'Ajuntament, senyalitzacions i pintures que es van haver de rectificar 3, 4 i 5 vegades. I per això val la pena fer un projecte, senyor. I no parlem del tema, sempre parla vostè de rodamons. Escolti, les empreses que més diners han invertit en projectes en aquest Ajuntament mentre jo he estat alcalde són convergents, Jo no soc convergent. Per tant, no barregi empresa i carnet i ideologia. I per últim, evidentment ja ho ha dit vostè, no tenia idea del que és la gestió d'un ajuntament. Ja ho he dit, que es ficava en una cartera que no coneixia. Perquè dir-me a aquestes alçades que l'administrativa que porta el tema de l'ocupació dels espais en un municipi com el nostre, que tenim 6, mitja dotzena d'espais públics, que això no pugui estar centralitzat amb un ordinador. Miri, li recordo, nosaltres precisament quan vam organitzar l'Ajuntament el que vam fer va ser treballar en xarxa. Sap el que vol dir això? Que tots els tècnics i tots els administratius saben el que està passant en aquell moment i centralitzar amb un ordinador a l'oficina d'atenció al ciutadà tots els espais públics és fàcil, funcionava. El que passa és que si es vol controlar, aquí està el problema. Molt bé. Sí, senyor Trinxeria. Sí, estaré d'acord el tema que s'ha comentat.
que hi ha temes importants que en el ple a la gent els agradaria més sentir-ne parlar, com és els temes urbanístics. Jo m'he referit al tema de l'AR1, s'ha dit el sector de Montsó, i aquí s'ha qualificat d'una banda com un nyap i de l'altra i de l'altre es diu que estan d'acord que el promotor ha intentat contentar i satisfer a tots els implicats. En fi, respecte a aquest tema, cap problema. O sigui, els problemes d'aquest sector jo més o menys també els conec. Sé de què va anar l'Incasòl, sé de què va anar tots els temes d'en Joan Lluís, que hi havia 3.600 metres a comptes de futures parcel·lacions, això també sé de què va, també sé de què va el planejament de la nova escola, això també ho sé, però el que he dit és que l'Ajuntament declina les seves responsabilitats en matèria d'urbanisme. I aquí es dona la raó, perquè el pla parcial, que aquí no s'hi va intervenir, és un tema que potser si l'Ajuntament hagués intervingut d'una manera més directa, ara el mateix equip de govern això no ho qualificaria com un nyap, o ens diria que el promotor ha volgut contentar a totes les parts implicades. De qui és l'urbanisme del poble, la responsabilitat, i de qui ha de quedar l'urbanisme sinó del poble? Un promotor, d'acord, ven aquí, promou, fa un carrer, fa el que sigui, fa les cases i aquí s'acaba la història, però els carrers queden pel poble. No té res a dir l'Ajuntament? Hem d'escoltar ara aquí que el promotor ha volgut contentar tothom i l'Ajuntament a qui ha volgut contentar? No està per contentar el poble? No tenia res a dir? Perquè el mateix urbanisme ens diguin aquí amb unes paraules que fan vergonya que diu cal revisar l'ordenació de les alineacions per tal d'aconseguir una imatge urbana de qualitat. Ni això ens ha de dir urbanisme? No es pressuposa que un ajuntament d'un poble ja procurarà que tingui una imatge urbana de qualitat? Senyors, jo crec que aquí l'Ajuntament no intervé. I no intervé i el promotor fa el que pot. I aquí ja hi estem d'acord. Ell fa el que pot, però l'Ajuntament ha d'intervenir. I potser ara no ens trobaríem amb el retras que això ens comportarà, que ens portarà un any i mig o dos de retras. Vostè, senyor Soms, ha parlat de l'Institut. Em sembla que aquí ho tenim difícil fins que això no tiri endavant. Perquè corregir tot això costarà. I el tema del residencial, altre tanto. El col·lector, hi ha rebentons, vostè ha dit. Ara és el moment que s'incorporin plusvalies a tot el sector. Ara és el moment. I diu, hi ha el regidor que diu, potser no parlem de tantes tontades, de tantes coses en detall, concentrem en alguns temes. Doncs ara és el moment en què l'Ajuntament ha d'entrar a intervenir en aquests temes, perquè ara és l'oportunitat. I no poden declinar la seva responsabilitat en matèria urbanística. Miri, potser no ha quedat prou clar, però quan hem parlat del Sud R1 ja li he dit que el que és la part de la rotonda que vostè ha dit, aquesta rotonda per al planejament artificial, per al planejament que hi ha del Pla General, no li pertoquen al promotor, li toca només la meitat. El compromís del promotor és que la farà tota. Vostè ho sap perfectament perquè segur que el Pla General el té ben posat al cap. En quant a la vialitat, també hi ha uns vials marcats de 11 metres i que el que s'ha fet ha sigut que aquests vials en facin 13. Vull dir, no em digui que això no és vetllar i mirar el planejament general de lo que són els carrers i la vialitat del municipi que no està controlat i no està vigilat. El tema de les edificacions també se li varen fer aportar modificacions i vostè ho sap perfectament que amb aquest promotor durant més d'un any i mig se li va estar fent canviar coses de com era la urbanització que ell tenia prevista a l'hora de la construcció dels habitatges, com els tenia que englobar, se li va fer modificar inclús zones verdes que els tenia ell dibuixades d'una manera, se li van fer canviar per d'altres, etc. Se li han fet modificar moltes coses. Si en aquests moments urbanisme, sé que l'informe ha sigut bastant fora en aquest sentit, diuen que no li accepten i que l'ha de modificar, molt bé. Nosaltres com a Ajuntament tampoc som qui que hem d'imposar el tipus de construcció fins a cert punt dels promotors i
com és el que estan presentant en base a uns projectes inicials que no definia tampoc al 100% com tenia que anar. Sí que estaven definits el que eren espais d'equipaments, sí que estava definit el que era la part de vivenda social o vivenda protegida, sí que estava definit allà on anaven els pisos, sí que estava definit si anaven cases unifamiliars o anaven cases parellades. Tot això estava definit dins d'aquest projecte tal com es va presentar.